El Consell Comarcal del Berguedà, per tal d'ajudar els emprenedors berguedans a trobar la fórmula per fer realitat el seu projecte, ha creat la plataforma SPECOP per facilitar la creació de societats cooperatives, donada la viabilitat que actualment presenta aquest tipus de societat mercantil. El projecte s'ha realitzat gràcies a la col·laboració d'Aracop, entitat dedicada al foment de la cultura cooperativa i que compta amb el suport del Departament de Treball de la Generalitat. Amb SPECOP, el Consell Comarcal tindrà una nova eina per orientar i assessorar els berguedans i berguedanes que vulguin crear una empresa. Jo diria que des del Consell Comarcal del Berguedà som molt conscients de l'època difícil que ens ha tocat viure, a nivell de persones, a nivell d'empreses, a nivell d'emprenedors, i per tant ens hem de posar a disposició de la gent jove, de la gent en edat activa, de la gent que tenen voluntat d'implementar una línia de negoci per tal d'ajudar-los. El Consell Comarcal ha de treballar en benefici dels ajuntaments, en benefici del territori i en benefici de la seva gent. I jo penso que això és el que ara toca. Després ja es decidirà si la fórmula jurídica de la cooperativa és o no és viable, si es fa una SA, una SL o una SCP, però en tot cas que la gent que vulgui tenir una línia de negoci orientada cap a la cooperativa, que nosaltres els hi posem eines perquè ho puguin fer. El projecte SPECOP aglutina diferents camps de treball per fomentar les societats cooperatives, especialment en ensenyament i formació, per tal de crear una cultura de la cooperació inexistent al Berguedà. En aquesta línia, el projecte pretén englobar actuacions per fer un diagnòstic del panorama empresarial a la comarca, sensibilitzar i formar els agents socials per promoure el cooperativisme i posar a l'abast de les societats cooperatives llocs virtuals de trobada per fomentar un treball en xarxa a tots els nivells. Un dels problemes més grans és que no tenen informació la gent per crear una cooperativa. Aleshores, si ningú ho prescriu, ningú ho fa. I aleshores, en qüestió de 5-6 mesos es va veure que només explicant la fórmula cooperativa hi havia un gran interès per part dels emprenedors que venien, perquè veien que era una línia de treball en la que podien tindre recolzament per part de l'administració i així també un recolzament per part del que seria la xarxa cooperativa general, no? Aracop, les federacions, les seves entitats, vull dir que per aquí estem treballant ara i en aquests moments actuals hem arribat aquí, hem pogut fer una publicitat i penso que a partir d'avui l'assumpte cada vegada serà un pas que no seran un, sinó que seran 3, sinó que cada vegada es va creixent. Amb el conveni signat entre el Consell Comarcal del Berguedà i l'entitat de foment del cooperativisme Aracop, el Berguedà entra a formar part de la xarxa per l'impuls de les societats cooperatives a tots els camps d'activitat econòmica, d'on són les societats cooperatives les que actualment estan aguantant millor la complicada situació econòmica. És en aquests moments l'única figura en l'àmbit de fórmules jurídiques empresarials que està creixent en termes nets en relació a la resta de figures com societats anònimes laborals o anònimes o limitades. Creixement net vol dir perquè se'n creen més que se'n destrueixen. I això ens porta a una reflexió que jo crec que va molt en línia amb la situació actual, i és que la cooperativa és la fórmula empresarial més estable, en el sentit de que els cooperativistes són capaços de resistir millor la crisi que la resta de fórmules empresarials. I això ve, com deia, molt al fil en aquesta situació per una expressió que forma part, diguem-ne, de la sabidoria popular, i és que la unió fa la força. Per més informació us podeu adreçar al Servei de Promoció Econòmica del Consell Comarcal del Berguedà en aquest mateix web o a l'adreça www.aracop.cop.